Les lents ens ajuden a veure més. Si haguéssim de parlar d'una experiència, ser conscients del que ens trobarem ens donarà una lent de millor comprensió, perquè al final tot es tracta d'una combinació de dos factors. El resultat de verificar la respiració i el resultat de verificar la consciència, si respon. Aquests dos factors, combinats en presència i en absència, ens donarà 4 escenaris possibles. Respirant i conscient. Respirant, però inconscient. Conscient, però no respirant. I la darrera i pitjor situació, amb més urgència, inconscient i sense respirar. Hem de fer RCP.